Hi ha llocs ideals per fugir i desaparèixer, llocs que transmeten alegria, llocs que desprenen pau. A mi el Pedraforca em dóna energia. Un bon dia se'm va ficar dins i sempre que puc torno al seu costat per sentir el seu batec i la seva solidesa. La seva forma tan particular li ha donat el nom, però els veïns de la vall li diuen carinyosament el Pedra. Jo el Pedraforca el veig com una mena de catedral ficada a la muntanya. Ho és? Aquí expliquen que Déu Nostre Senyor va fer el món així a claps i van fer muntanyes. I llavors va arribar una... Ara en faré una amb els dits. I va fer el Pedraforca. Som en un dels llocs més bonics del Pedraforca, Gósol. De lluny sembla un pessebre. El poble antic de Gósol, que ja existia al segle XI, es va anar despoblant. Encara s'hi poden veure restes del recinte fortificat i de l'església del castell. Des del poble sortia cada estiu la ruta dels segadors. Eren grups de camperols que feien la collita fins a arribar a Bellver de Cerdanya. Un cop m'he delectat amb la visió més popular del Pedraforca, surto a buscar altres perfils més desconeguts. La cara sud del Pedraforca. Te'l miris on te'l miris, sempre hi ha aquest impacte visual diferent que et sorprèn, aquesta imatge majestuosa que t'atrapa. Ens trobem just al darrere de la cara més emblemàtica del Pedraforca. Fixeu-vos, des d'aquí els pollegons prenen una altra fesomia, però no perden ni bellesa ni força. Bé, ja heu vist tot l'entorn del Pedraforca, heu observat les modulacions de les valls, el mar de muntanyes. Si us ha agradat com a mi, si us ha donat aquesta energia i aquesta potència i aquesta força, voteu pel Pedraforca. Tuc, tuc, tuc,